A qualsevol hora del dia. El sistema es pot utilitzar només per determinades gestions. Tot i que és dissabte a la tarda, la Dolors pot gestionar la petició d'un certificat d'empadronament amb l'ajuda d'un DNI electrònic. Ho fa el caixer que l'Ajuntament ha instal·lat a l'entrada de l'Hospital de Mollet del Vallès. Aquest punt, obert les 24 hores del dia, permet fer tràmits en línia amb l'Ajuntament, però també amb altres organismes, com ara demanar hora al metge o certificats de naixement. Es podran fer les mateixes gestions que una persona des de casa. El que passa que no tothom a vegades té la connectivitat des de casa seva que podrà obtenir a través d'un quiosc de serveis com el que tenim ubicat en aquest hospital públic de la nostra ciutat o amb altres equipaments. El consistori ha instal·lat 3 punts en diversos equipaments municipals, allunyats del centre de la ciutat. L'objectiu és anar-ne ampliant el nombre en altres espais que tinguin un horari ampli d'obertura. A través d'una xarxa WiMAX, més, que són pioners en ciutats mitjanes, com és Mollet del Vallès, donen servei i seguretat, confidencialitat, perquè qualsevol ciutadà tingui el servei que vulgui. Amb aquesta aposta, l'Ajuntament pretén agilitzar la relació entre l'administració pública i la ciutadania. 2 anys després que